Lluita amb els molls desesperadament, amb un deler que mai ningú sabrà. Arriben brus d'una terra remota, com les arrels d'una saba remota, com raves purs, com productes abruptes, preliminars d'una terra que estime. Amb lentes mans es despulla de terra, tendre agraeix un olor de la terra, molls molt meus, productes de la terra. He besat la teua terra i sentia tota la teua terra, les terres aspres i dolces de Castelló, les terres fines d'Alacant. En un grapat t'he sentit tota i t'has anat escolant de la meva mà i has retornat a ser terra, al teu lloc, la humilitat del teu destí. Els horts de Xàtiva, d'Alzira, de Dénia, tots els horts, tota la terra és terra d'ors pintat al fons d'un plat de manises. Batallons de pols, sota la terra esperen les tongades de morts, la veu de qui mana, desfilaran amb pas invicte. Caminen els pobles de terra, de cansament, de set, cauen, s'aixequen, tornen a caure dempeus. Però el poble retorna. És allò que retorna puntual i agressiu. L'alimenta una oscura voluntat de retorn, brusc,
acte de presència. No escolteu els tambors convocadors del poble en els seus tambors mullats, en els seus tambors de terra? La terra té un color com un color del cos humà. Té el color de la fadiga sempre en activitat. Té el color de les lluites, dels silencis del trellat. Ai, seca terra, branda tots els teus metalls. La corbella, l'entauladora, la rella del forcat. La terra és fidel i sumisa com un amant. L'epitalami de l'aigua que el podria fer durar. El color de la terra és un color cansadament humà. El campa arreu els teus llamps. No té un posat enèrgic, té un posat resignat. Amb els ulls plens de terra d'arrels, amb les ungles brutes de terra, d'estimar molt aquesta terra. Molt estime les terres, els homes i les dones. Aquest país és el meu país. Dalt un taulell aixeque el meu cant. Parle de mi, però aleshores parle pel meu país, pels meus companys de lluita, d'oscuretat, de mines caminant, baix foradant, corcant tota la terra. Que circule la copa de terra entre tots els que som a taula, perquè aquest és el vostre país.